Les precipitacions en forma de pluja i neu de les últimes setmanes han contribuït a penjar el cartell de complert al pantà de la Paells. Actualment, el pantà es troba al 99,50%, és a dir, pràcticament ple, el que representa 108,89 hectòmetres cúbics. Les bones xifres han provocat que aquest matí l'Agència Catalana de l'Aigua donés l'ordre d'obrir les comportes per evacuar part de l'aigua que es troba emmagatzemada al pantà. Aquesta aigua, que arriba gairebé al 100%, s'ha aconseguit després d'un mes d'abril molt plujós que ha deixat els pantans de les conques internes de Catalunya al 86%, unes xifres que garanteixen un bon estiu en el que respecta a les reserves. La pluja caiguda el mes passat i també aquest ha portat molta brutícia a la presa del pantà, brutícia que ha quedat surant a la part visible de l'aigua. Les previsions indiquen que podria continuar plovent, per això avui s'evacua part de l'aigua. També en surt per la zona de la planta elèctrica que fabrica aigua.